després de la transició va decidir anar a favor de l'agricultura catalana i una de les seccions va ser la secció de paisatgisme i jardineria, que aleshores se'n deia d'ornamentals, i que dintre d'aquest grup, dintre d'aquesta secció, hi ha un grup que se'n diu Jardins i Jardiners, Art, Ciència i Ofici, que pretén recuperar la memòria històrica del que eren els jardins i jardiners d'in illo tempore, però també dels conreus, per exemple, del segle passat. I aquí avui disfrutarem, perquè hi ha vivència antiga i vivència moderna. Veureu la recerca que som capaços de fer des del nostre institut i també podeu sortir ben satisfets. Així passo la paraula al senyor Vives perquè doni la benedicció a aquesta jornada. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts. Només explicar una mica, perquè hi ha gent d'aquí que sabrà on està i on no. Com ha dit el Joaquim, nosaltres som la Institució Catalana d'Estudis Agraris, la qual té, ja com diu ell, ja va néixer l'any 76, arrel de que hi va haver el Congrés de la Cultura Catalana, i a l'àmbit de l'agricultura va ser molt exitós i es va decidir continuar aquesta tasca. I l'any 83 van passar a ser filials de l'Institut d'Estudis Catalans, que té la seu precisament en aquesta casa. L'Institut d'Estudis Catalans té una llarga història, el va crear el Prat de la Riba el 1907 i per aquí han passat tota la gent de ciències i de lletres, tots els savis, han passat per aquí. Té 28 filials, nosaltres som una més, però ens acullen aquí, podem disposar de les sales i ja sapigueu on sou, no? L'altra cosa que dic i acabo és felicitar el Joaquim per l'empeny que ha posat en aquesta jornada, que serà un èxit perquè ha aconseguit fer un pòquer de persones que coneixen molt el tema i que serà molt d'interès. A mi particularment el tema del clavell m'agrada molt. Jo quan les primeres feines, ja parlo de fa molts anys, va ser anar pel Maresme fent proves de productes per tractar les malalties, el rovell, el fusarium i els barrinadors, i després amb l'exportació de clavell, també inspeccionant perquè no portessin plagues i de més. O sigui que jo crec que ens passarem molt bé avui i sense més, ja per no perdre més temps, comencem. Bé, abans de donar pas amb el senyor Cabot i a la Maria Mercè, deixeu-me només que tanqui els ulls i que pensi en tres o quatre idees que potser ens ajuden a situar-nos. Una és que la Maresma és una comarca avançada i és una comarca que passa de tenir el primer tren, la primera autopista també, que va ser un moment de tremolor, però és una comarca on s'han donat els grans conreus, patates d'exportació, clavells, pèsol, vi d'Alella, etc., fresons. El caràcter emprenedor de les famílies. I sobretot a mi el que m'admirava era el caràcter de les dones pageses, els que sou d'allà, els que penseu en les vostres mares, els que encara éreu pagesos, realment eren gent formada i capaça de fer moltes coses alhora, mentre el marit i els fills tiraven endavant, perquè a cada hora, a cada quart d'hora, es tenia que pelar clavells o es tenia que fer coses o cuidar també l'aviram de casa i es feia tot, i amb intel·ligència. Després, només deixeu-me tancar els ulls una miqueta per pensar en aquells rials, que ara tot està molt poblat, però aquells rials que anaven a parar al camí del mig, que quan jo arribava potser allà a veure el parra de Tiana i acabava amb el rei a l'altra banda, després d'haver travessat tot el Maresme del clavell, havia vist un paisatge sorprenent i que mai més veuré, barrejat de pins, pinyers, de garrovers, etc. I això, encara que sigui una miqueta d'enyorança, està molt ben descrit en els versos de l'Espriu, que us recomano de llegir, del Camí de Cinera, que diuen així: quina petita pàtria encercla el cementiri aquest mar Cinera, turons de pins i vinya, pols dels rials no estimo, res més excepte de l'ombra viatgera d'un núvol, el lent record dels dies que són passats per sempre.
però són passats per sempre un paisatge, no les persones. Les persones continuen i el que us explicaran serà extraordinari. Perquè el Pere Cabot, que aquí us de presentar-vos i que ara ja pot pujar, va ser investigador de l'IRTA i ens va fer grans troballes, com va ser el clavell olímpic. És enginyer agrònom, va treballar en flor tallada, però ja venia de pagès també. A casa seva havia viscut tot això. I realment, ja veureu, ell s'explicarà més, no vull avançar-me, té una personalitat immensa i ha canviat de feina. Ara fa feina igual, però molta, per Viles Florides i forma part de la investigació també nostra del grup de jardins jardiners. La Maria Mercè Comte, que pujarà tot seguit, és llicenciada en Belles Arts per la Universitat de Barcelona i, a més, és una recercadora excepcional que cada dia ens troba una cosa nova de la història dels jardins i jardiners. No us dic totes les titulacions perquè és molt jove, però té una gran formació i el que sí que us dic és la seva amor per l'art del jardí. Amb ella vam fer la publicació sobre el Jardí de Sant Jordi de Terrassa i és una gran experta en modernisme. En fi, aquí en tenim molts de gent així. Només cal agafar el nostre Facebook, ficar-vos-hi dintre i disfrutareu veient paisatges de jardins i grans aventures. Molt bé, doncs us deixo amb ells i ells us faran aquesta primera part, després ja parlarem. Moltes gràcies, Joaquim. En primer lloc, vull lògicament agrair a Jardins i Jardiners i a l'Institut d'Estudis Catalans, a través de l'ISTEA, a l'haver-me donat l'oportunitat de parlar d'un tema que ha representat molt per mi professionalment, però també a nivell de vivències personals. També vull agrair a l'Arxiu Municipal de Vilassar de Mar, que com podeu veure en la biblioteca Ernest Lluch està emplaçat i a més aquí s'hi exposen treballs de mainada amb la tasca que els educadors de Vilassar els expliquen dels temes relacionats amb el món de la jardineria, de la planta verda i dels espais verds i que fan algunes exposicions en aquesta biblioteca. Gràcies doncs a l'Arxiu Municipal de Vilassar de Mar i a tants amics que m'han ajudat, en Ramon Badosa, Joan Roig, Jordi Cavalleria, Llorenç Vila, l'Agnès Téspedes, Assumpció Valle, Anna Aldrofeu, el mateix Xavier que m'ha enviat unes diapositives, en fi, moltíssimes persones, segur que me'n deixo algunes. També a l'Àngel Farina per haver acceptat aquesta tarda estar amb nosaltres a la taula rodona, perquè diem-ne que bé, jo crec que parlar de Farina és parlar del clavell al Maresme i per tant a Catalunya, i també al mercat de flor i planta ornamental de Catalunya. Haig d'agrair també al col·lectiu de mestres i a l'il·lustrador del moviment educatiu del Maresme que varen fer possible un recull sobre la història del clavell al Maresme i van elaborar una auca del clavell, que aquí en teniu una mostra, i això és una feina que van fer els educadors amb la canalla entrevistant a pagesos amb tradició a la comarca i després de tota una feina de recerca. En aquest treball, a més, el Jaume Arnella va recollir una sèrie de corrandes, que això ho tinguen aquí per si a algú li interessa molt, i un vocabulari de les eines que havien fet servir els pagesos, els floricultors del Maresme. Aquí teniu l'auca del clavell, però ja us dic que la podeu veure de més a prop allà i llegir, que marca una mica la cronologia de l'evolució precisament de la història del cultiu del clavell a Catalunya. I em remeto al gènere Dianthus, els silvestres. Aquesta diapositiva està agafada a la zona de Tavascan, amb un clavell de pastor preciós, per dir que el gènere té més de 250 espècies descrites i a més a Catalunya n'hi han unes 12, però multitud de subespècies i algunes crec que tenen interès en jardineria, sempre i quan s'utilitzin en els llocs adequats
i que obeeixin a les característiques ecofisiològiques que té cada una d'aquestes espècies. Cito aquí el Deltoides, Chinensis, Caesius, Armeria, Barbatus, Xabó i el Dianthus cariophilus, que és el que va donar lloc als clavells reflorescents. Penseu que Dianthus, antos, vol dir flor i di, divinitat. Per tant, es tracta d'una flor divina, o coneguda també com a flor de Júpiter, en aquest cas. I alguns dels clavells silvestres, aquest Dianthus anatolicus, molt bonic, que el podeu veure al Jardí Botànic de Barcelona, el Dianthus armeria, el Pirenaicus, que també es coneix com a Catalanicus, la subespècie, i aquest present, el Kew Garden, aquesta diapositiva me l'ha passat el Xavier, que es diu Dianthus strictus varietat pulchellus, que és molt bonica i té una estètica doncs, de compacta i molt bonica, com fins i tot per cultivar com a planta de flor. Trec la masia on vaig néixer, perquè està al vell mig del Maresme i a Vilassar de Mar, i a més el rellotge diu que les hores clares del dia marco acompassadament, de pressa les d'alegria i les tristes lentament. Perquè és una masia representativa del lloc on es cultivava el clavell, i parlar del conreu del clavell a Catalunya vol dir parlar fonamentalment al Maresme, encara que la Maria Mercè ens explicarà després també un cultiu de Ferrer i Guàrdia a Llançà. També hi ha hagut alguns espais cultivats a la província de Tarragona, bastant lligades a l'Escola d'Horticultura de Reus i a l'activitat comercial del Francesc Bastardes, i també alguna plantació petitona per la zona del Delta, sobretot a la zona d'Amposta. És per tant conegut que el Maresme és població molt antiga i per tant també ho són les pràctiques agrícoles. Els pobles neolítics precisament aplicaven ja tècniques innovadores aleshores molt lligades a la sedentarització que s'ha anat donant també en el Maresme després. Ho deia el Quim, l'atac a la vinya per la filoxera va promoure al Maresme el pas de secà regadiu, és a dir, de vinya a sínia. I això comportava la construcció de mines i basses per disposar d'aigua. I això té una influència definitiva posterior en el cultiu del clavell. Però, com podeu veure, la primera meitat del segle XX va estar marcat sobretot pel cultiu de la patata primerenca. La Federació de Sindicats Agrícoles del Litoral, a l'any 33, aconsegueix la primera denominació d'origen, Mataró Potatoes. Com podeu veure, els productors en aquell temps recollien les patates en els cabassos o coves i posàvem el patató, que era la patata petita, i la tallada, i la que era verda, que no era una primera, i la resta es posaven amb els sacs i passàvem amb la romana, portàvem i anava directament a rentar i a l'exportació. Però també tenim primeres referències del cultiu, ja fa 2.000 anys, al temps de César August, el llibre 15è de Plini el Vell, que ja referencia el cultiu del clavell. Però va ser el segle XV quan el francès René de Provença, que ve de Nàpols, s'instal·la a Aix-en-Provence, fa jardins i ja teníem referenciat que també cultivava clavells. A la sala El Retiro, aquí posa el Recreo, però és El Retiro de Sitges, es du a terme la primera mostra de clavells en test. Aquí en veieu la diapositiva de fondo, és una diapositiva actual, encara es fan aquestes mostres de clavells en test a Sitges, i el 1920 apareixen les fotos de Rigol al fulletó d'anunci de l'acte d'avui que es refereixen a l'acte de Sitges. Després la Maria Mercè ens ho podrà explicar. Per tant, l'origen és del sud d'Europa i d'allà s'estén per tot el continent durant la denominació àrab i en aquest moment pren auge a Catalunya, però és fins al 1835 que les varietats cultivades, anomenades nissardes, es cultivaven i només produïen unes quantes flors a la tardor i alguna a la primavera. Va ser l'any 1835 quan l'horticultor lionès Dalmé va començar a seleccionar a partir d'una planta de clavell de la varietat Mahó que, degut a una mutació, presentava la característica refloreixent. Això volia dir
que augmentava ja les productivitats i no produïa només a la primavera i a la tardor, sinó que tenia aquesta característica. I aleshores ell, per creuaments, estudiant algunes mutacions i fent una intel·ligent selecció, arriba als actuals cultivars de clavells comercials. A Catalunya, la floricultura comercial la xifraríem a mitjans del segle XIX, quan els agricultors de la zona alta de Barcelona es reconverteixen en floricultors per millorar la rendibilitat. En aquell temps cultivaven violetes, violer també, roses, dàlies, nards, margarites, calèndules, i també hi ha referències de que començaven a cultivar alguns clavells. A principis del segle XX, per la pressió urbanística, es traslladen al Maresme. El 1911, però, Josep Ferrer i Guàrdia fa un cultiu a Llançà, que ens explicarà després la Maria Mercè. I el 1919, el pare del Joan Aldrofeu, Ramon Aldrofeu, es trasllada de Barcelona a Vilassar a la sínia del rellotge, que la veureu tot seguit, d'aquí un moment. Just en el on està emplaçat avui el mercat de flor i planta ornamental de Catalunya, ens marca l'espai on l'any 1922 arriba el floricultor milanès Beniamino Farina, ha tret, sens dubte, ho comentàvem abans, després d'estudiar altres condicions de terra i de sol d'altres indrets de l'estat espanyol, ha tret per les excel·lents condicions edafoclimàtiques del Maresme, fa la primera plantació just on està emplaçat el mercat de la flor. Hi ha una anècdota sobre això que m'ha explicat i que ve de l'avi Ribes, m'ha explicat en Pep Roig, que diu que els pagesos veïns, l'avi Ribes, anava amb Antonet Mònica a un enterro i va passar per aquesta primera plantació de clavells i l'avi Ribes li va dir a Antonet Mònica, diu, Tonet, t'has fixat? Diu, què? Diu, oh, mira, aquí, amb el tros que nosaltres hi tenim un bròquil, hi han 12 clavellines i cada una té diverses branques i aquestes branques donen flors. Per tant, això, encara que es paguin baratos, deu voler dir que es fan molts calarons. A partir d'aquesta conversa, el Tonet i l'avi Ribes van anar a Itàlia i van portar esqueixos de clavells i van també començar a fer plantacions. També es parla de plantacions del Beniamino a la finca del Blanqueig, que és on està avui la illa Fantasia, al Maresme, i aquí teniu una diapositiva on hi ha la iaia de l'Àngel Farina, la senyora del Beniamino, amb l'avi de l'Assumpció en Valle, amb el pare d'en Pepito. Precisament amb una plantació de clavells en la zona, en aquesta finca del Blanqueig. El cultiu del clavell va seguir, però a l'any 36 moltes terres de cultiu del clavell passen a cultivar horta, patata, es reforça el cultiu de la patata i algun cereal a causa de la guerra i la necessitat d'aliments. Aquí teniu, per exemple, aquestes caixes que es veuen a la diapositiva, eren les caixes en què els cultius d'horta s'envasaven per Dulborn, per exemple, eren els envasos dels tomàquets, de l'esvergínia, el pebrot, no, el pebrot anava en sàrries i el clavell va baixar una mica durant aquesta època, però en canvi es va reforçar la patata i ja generava, la patata tendra també generava bastanta necessitat de mà d'obra. Com us deia, l'Aldrofeu va venir a la Masia del Rellotge, que és la que es veu al fondo, i les quatre princeses que hi ha aquí són la meva iaia, la meva mare, la tieta Doloretes i la tieta Conxita. I bé, doncs, acabada la guerra, va ser precisament a partir del 39-40, quan comença a augmentar novament la superfície del clavell i aleshores es consoliden les varietats del clavell conegudes o que vam conèixer com a clavells anites, que eren uns clavells rebentons, però que feien de molt bon treballar. Eren molt rústics, molt senzill, no es trencaven gaire. Quan et queia una palmeta, un paquet arreglat a terra, no hi havia trencadisses, eren de batalla, que en diem els pagesos. Algunes varietats, com el Lina, un rosat molt delicat, el Charleston, que era una fantasia, el Soleil, que era un clavell vermell que ja cobria el paper del vermell
que demanava molt pel cementiri, encara que palidejava una mica, però que també es feia servir força, o el càndid, que era un blanc, que era com una gardènia, i que es va mantenir fins a l'època del cultiu de clavells italians i va durar moltíssim, gairebé va ser una de les varietats que es va mantenir més de totes les varietats anites. Les plantacions es feien amb socs, i s'entuturava amb canyes que es plantaven manualment i es filava per entuturar el clavell. Era una feina artesanal que es feia manualment i que quan es feia més ràpid és quan es donava preu fet. A preu fet tenien una traça, filaven els clavells la gent i tal, i llavors teníem els tutors col·locats. La mateixa diapositiva, però amb els senyors. El meu avi, el meu pare, el meu tiet i l'altre tiet. Bé, al fondo la masia del rellotge i en Ramon el Trofeu, que estava en aquell moment cultivant sobretot dàlies i violer. I començava, o al cap de molt poc, va començar amb el cultiu del gerani, també, que va tindre una certa influència en el món de la jardineria. En aquells moments començaven a haver-hi plagues ja al clavell, començava a haver-hi la cuca del clavell. Encara recordo una plantació de nita d'una finca de les Oliveres que quan va aparèixer el primer atac d'aranya vermella no sabíem de què es tractava ni què fer, i posteriorment van aparèixer els minadors, els pulgons, també malalties aèries de fongs com era el rovell, sobretot a la botritis, a la flor, i doncs tot això generava tota una sèrie de coneixements i d'assistències tècniques que molts de vosaltres ja fèieu en aquell moment. Llavors regàvem a manta, d'una manera artesanal amb la magalla, anàvem obrint i omplint el soc de tal manera que deixàvem manegada la planta al fondo. El rec a manta, això els pagesos ho van veure molt bé, perquè la veritat és que, altra cosa no, però viu sí que ho som. El rec a manta provocava saturació del terra i això facilitava, en certa manera, les condicions per ser atacades les plantes per fongs. Però també hi havia problemes en alguna ocasió d'asfíxia radicular perquè faltava espai porós per l'oxigen. Jo me'n recordo que el meu pare amb la magalleta petita em deia no, anem a trencar la costra perquè respirin bé, també necessita les arrels oxigenar-se del clavell. Però a part es desenvolupaven microorganismes anaeròbics que són perjudicials per la planta i en canvi no es podien desenvolupar bé els microorganismes aeròbics que eren els que facilitaven la mineralització de la matèria orgànica i l'absorció de nutrients per la planta. I això els pagesos ho van solucionar d'una manera artesanal. Acabaven sembrant a meitat del sòl, de tal manera que quan anegàvem es quedava la planta en situació de saó, però no negada ja. Aquí teniu la propagació, es feia per esqueixos, però, compte, els esqueixos els havíem d'agafar de la part central de la tija floral. Per què? Perquè si els agafaven de la part que estava més amunt, s'esfilagarçaven i feia una plantació de clavells prims. I si l'agafàvem de la part de massa avall, es quedava xaparret a la planta i no remuntava prou. Per tant, es havia d'agafar l'esqueix de la part central de la planta. I, com podeu veure, el pare de l'avi d'en Llorenç Vila, el que viu ara encara, doncs estava ja plantant clavells de petit, esqueixos, per fer-los arrelar, i de més gran també seguia plantant esqueixos sentat a la post. Vull dir que va durar uns quants anys. Comencen els problemes de les boles. Els problemes de les boles són els problemes dels nematodes. Els pagesos ho coneixíem o ho dèiem, aquesta terra està cansada, no creixen prou els clavells, hi ha rodals que els hi costa de créixer. Bé, doncs estaven atacades per nematodes. I això ho vam... la primera solució era la desinfecció amb DD, que en dèiem, que en Quim en venia en els pagesos de la zona. I que al principi l'aplicàvem en porró a darrere l'arada per distribuir-la amb la quantitat adequada, adient. I al final es va desenvolupar un tipus de maquinària amb en Sabater de Mataró que ho aplicava mecànicament després de llaurar.
De tota manera, dir també que el cultiu de clavell consolida l'explotació familiar i acaba generant bastanta necessitat de mà d'obra al Maresme. Això fa que esdevingui un cultiu pràcticament social on, a nivell familiar, com que necessitava molta mà d'obra i per pelar clavell feia falta gent, per arrelar esqueixos feia falta gent, per desbotonar en ocasions també, la gent de la família ajudava a tothom, aquells tiets o tietes solters, anaven al magatzem a pelar clavells, els nanos quan arribàvem de l'escola ajudàvem al magatzem a pelar clavells, és a dir, hi havia com una compactació del nucli familiar, però a més, es necessitava doncs, mà d'obra. Aleshores es va produir una important arribada de treballadors d'indrets com eren el Maestrat d'Extremadura o de la regió de Múrcia, entre altres indrets de l'estat espanyol. Més endavant també hi va haver-hi el consolidar-se aquestes persones ja com a persones del Maresme, amb estada d'anys, posteriorment va haver-hi una segona tanda que van haver-hi també molts treballadors africans perquè els cultius de flor tallada en general són generadors de necessitats de mà d'obra. Mireu quina forma més peculiar d'explicar en el llibre la participació de la dona. Jo diria que ara ho consideraríem una mica quicoi, però deien, la dona desenrotlla un paper molt important en el conreu i l'assaneix de les clavellines. És una feina delicada que realitza amb la màxima pulcritud i sense abandonar la seva habitual gentilesa. Aleshores, bé, es munta la societat cooperativa i a principis dels 50 comença l'exportació també a l'estranger, ja s'embarcava a províncies, però comença l'exportació forta a Suïssa, Alemanya i Bèlgica, i a partir dels 60 la situació econòmica afavoreix l'augment del consum interior, que era menys exigent que els paràmetres de qualitat que s'exigien a l'exportació. A partir dels anys 60 el cultiu s'estén a altres indrets de l'estat espanyol i, posteriorment, més endavant, a altres països com Colòmbia, Kènia, Mèxic, coincideix en el moment que a Catalunya es diversifica la producció. S'augmenta la superfície de rosa, sobretot la de bulboses, també la de gerbera, paniculata, verds d'acompanyament floral, etc. Perquè a totes les zones que es produeix flor tallada, gairebé a tot arreu comença igual, comença amb el clavell sol o amb el clavell i la rosa i després acaba diversificant-se perquè a l'hora de comercialitzar és necessària la diversificació de la producció. Aquí teniu una diapositiva de moltes treballadores de Florimar, la cooperativa de clavells en aquella època, i la quantitat d'exportació en paneres de clavells a províncies que ja era quantiosa i que havia augmentat molt del 31 al 51. Però l'embarc el fèiem amb aquestes paneres de canya, que en teniu una mostra petitona aquí, artesanal, que ara pot servir per decoració, però aquestes paneres anaven fantàstiques perquè si lligaven bé i reforçaven bé i les compactaven bé les dotzenetes com les preparàvem, doncs se'n trencava molt poc de clavell. I sortien molts, bueno, de l'estació de Vilassar de Mar, però d'altres estacions del Maresme, a l'Ella hi havia Brull, hi havia més mercadeig, Llavaneres, etc. Amb les fortes gelades del 56 i les nevades del 62, els productors comencen a buscar varietats més resistents i d'altres paràmetres de qualitat. A més dels obtentors italians, de noves varietats, del clavell, sorgeix el clavell anomenat italià a l'aire lliure, però apareixen també nombrosos obtentors locals que aconsegueixen grans varietats molt ben adaptades. El fort de la producció va ser a partir dels anys 70 d'aquests clavells italians a l'aire lliure. Alguns obtentors, molt coneguts per gairebé tots els que esteu aquí, el Rambaldi, el Jordi Aguilar amb la Mercè Vilà, el Josep Solà, l'Àngel Farina, amb obtencions també d'en Novio, que distribuïa ell, el Crida 04 de Línia havia tret unes quantes línies que no van acabar d'impactar fortament el mercat, però hi havia alguna varietat, començava a haver alguna varietat interessant, que era com era el Cabrils 4, el Badia, amb varietats d'en Mansuino, el Miguel Lecchio. En definitiva, aquestes varietats ja començaven a ser objecte de royalties, ja es pagava un tant per cada esqueix que es sembrava.
Jo record, he volgut recordar algunes perquè van molt lligades a l'embarc que el meu pare em feia quan jo estudiava a València, i varietats com el Mireia, de l'Aguilar, com l'Inés, que era com una gardènia de color rosa pujat, preciós, el Robertino, petitó però eixerit i molt productiu, Saturno, Carmen, el Pirineu d'en Solà, el Sitges, el Bocaccio, el Manolo, un vermell arrissat, molt eixerit però que es trencava bastant, el Flor de Maix, que era una fantasia, el Rubinos, el Montserrat Cavaller de l'Aguilar i una varietat que va donar molta guerra perquè es va cultivar moltíssim i va funcionar molt bé el Maresme, que era el Michele, conegut com a Picasso, que va ser el vermell amb més implantació de les varietats de clavell italià. L'evolució de la superfície de clavell a la comarca del Maresme, amb alguna diferència de referències entre les dades proporcionades pels serveis territorials i pel Servei d'Extensió Agrària i el treball de l'Oriol Marfà, hi ha alguna petita diferència, però en general es pot dir que la superfície de producció des de que anava a les 600 hectàrees als anys 60 va anar decreixent fins que en aquests moments es pot considerar que com a flotellada és un cultiu testimonial a Catalunya, testimonial al Maresme. A partir dels 60 apareixen les varietats americanes anomenades CIMS, que tenien molta més qualitat però amb més exigències climàtiques, i per això es comencen a construir hivernacles. Ja n'hi havia algun de ferro i vidre, però inclús de ferro, de vidre amb estructura de formigó, però se'n construeixen més. La nevada del 62 en va deteriorar molts i comencen les cobertes de fusta o varetes de ferro o de metall amb polietilè. Les varietats CIMS cal dir que estaven lliures de royalties, la majoria, però algunes d'elles, per exemple, els William, el White, el Lena, el Red, l'Escania, l'Arthur, que era un estriat que es va cultivar molt, el Tangerine Taronja, també hi havia, però, de Barberet Blanc, es van començar a cultivar algunes varietats com el Nora, el Lolita, el Cali Blanc, que eren varietats de cims amb més paràmetres de qualitat, amb la flor més grossa, però que en els períodes que hi havia diferències de temperatura dia-nit importants, treien clavells que es feien botons grossos i rebentaven molt més que les tradicionals. Aquesta és una diapositiva històrica de la primera, del primer envio de clavells cims americans cultivat al Maresme a la subhasta d'Alsmer. La va fer el Xavier Banda l'any 1970. I eren, com us deia, clavells cims. Molt important va resultar la sensibilitat a una greu malaltia vascular que coneixem com Fusarium oxysporum, i aleshores comença una lluita de desinfeccions del sòl amb metam sodi primer, conegut com a vapam, o fins i tot amb bromur de metil i fins i tot amb vapor d'aigua sobrecalentat a més de 110 graus. Malgrat aquests productes, els resultats no sempre eren totalment satisfactoris. Hi havia varietats molt sensibles al fusario. En aquell moment els entutorats es feien amb pals de castanyer o varetes de ferro i malla prefabricada, es col·locaven totes les capes de malla i a mesura que anava creixent les anaven pujant i reforçant els laterals. El rec era per aspersió baixa, alguna tipus guantia o simplement amb aspersors, i posteriorment amb sistemes de rec localitzat. Els esqueixos es seguien fent a través d'una propagació d'esqueixos, però el material vegetal de base no ja es començava a haver-hi la idea que no havia de procedir mai de plantacions en producció. En aquells moments ja, sobretot amb els cims i com posteriorment amb els mediterrans, es produeix una pèrdua de productivitat per envelliment i virosi i comença a aplicar-se la tecnologia de cultiu in vitro. En aquell moment es posa en funcionament el grup de cultiu in vitro al centre de Cabrils de l'IRTA, del CIE en aquells moments, que va començar el 79 sota la direcció de l'Enric Malé i la Quima Massaguer, i que això va generar la creació de laboratoris privats. Alguns d'ells van desenvolupar, entre altres treballs, el de micropropagació i arrelament d'esqueixos de clavell. Aquí tenim un detall. L'arrelament definitiu a partir de la planta mare es feia, o sigui que el procés era el sanejament i micropropagació in vitro,
La planta anava a l'hivernacle d'aclimatació, donant lloc a la planta elite, i aquesta a l'hivernacle insect-proof, donant lloc a la planta mare, a partir de la que s'obtenien els esqueixos comercials. A final de la dècada dels 70, per això, agreujant-se els problemes de fusarium, comencen a aparèixer obtencions amb una certa resistència i altres paràmetres de qualitat, com són les varietats Pales, Alice, el Manon, no tan resistent al fusarium, però amb altres paràmetres de qualitat, el Raggio di Sole. Algunes d'aquestes varietats fan que a poc es consolidin dos grups de cultivars nous que són els que s'imposaran fins al moment actual. Uns són els estàndards mediterranis, que són molt novedosos, com el Castellaro, el Chinera, que era realment espectacular i va causar impacte en el seu moment, el Tanga, el Francesco, moltes hi havia, i les varietats que n'anomenaven miniatura o spray, que introdueix un nou concepte comercial perquè es trenca el botó principal i s'aprofiten els 4 o 5 botons secundaris donant, diguem-ne, un tipus de presentació comercial diferent. Aquí tenim la producció dels clavells mediterranis i el que vull remarcar, per no allargar-me més, perquè la Maria Mercè ens ha d'explicar coses, que els clavells mediterranis, malgrat el tractament de grup de cultivars, cada varietat era un món, eren molt diferents. Hi havia varietats resistents al fusarium, varietats que no. La majoria de tot de varietats per això tenien unes característiques, sobretot les del principi, comuns. Uns paràmetres de qualitat extraordinaris, però en canvi una productivitat bastant baixa. I sobretot, si no es coneixia bé la varietat i la manera de realitzar la tecnologia que en dèiem del pinçat i es feia ben fet, llavors la productivitat solia ser molt baixa. Per tant, era un grup de varietats o cultivars que eren molt diferents una de l'altra. Això introduïa diferències respecte als cims, que tenia entitat com a grup de cultivars amb un funcionament bastant semblant, bastant similar. Bé, dir-vos que el clavell mini o spray estaven més adaptades a les condicions fins i tot de conreu a l'aire lliure, es podien cultivar a l'aire lliure, i tenien menys requeriments de mà d'obra. Cal dir també que oferia un ampli ventall de colors que n'inclou de molt originals i novedosos, algunes varietats, el Tip Top, l'Elsie, el Tony, bueno, n'hi van haver moltíssimes de clavell mini, i en aquella època ja es començava a fer alguna petita plantació de clavell de test. I paro, perquè si no m'enrotllo massa i la Mercè no tindrà temps. A la segona part seguirem, perquè queda l'última part, que ja és una mica més ràpida, i espero no haver-vos cansat. Bé, us presento amb Josep Ferrer i Guàrdia, cultivador de clavells a Llançà. Sí? Se'm sent? Ara. Jo llegiré, si no em puc perdre i molt. Si parlem de la història del cultiu del clavell a Catalunya, no voldríem oblidar els cultivadors d'aquests i tall d'exemple, i per honorar els de la nostra història més recent, us presentem ara la petita però gran història d'en Josep Ferrer i Guàrdia, en Pepet. Com a jardins i jardiners sabeu que el nostre objectiu és el de valorar, divulgar, preservar la història dels jardins i jardiners de casa nostra. I per aquesta tasca realitzem estudis i recerca per tal de sumar el coneixement, a banda de recopilar la informació que ja existeix. És arrel d'aquestes recerques que vàrem donar amb un article de l'any 1929, interessant, intitulat Un cultivador de clavells català. Aquest títol ja ens va cridar l'atenció, més quan situa el lloc d'aquest cultivador a Llançà, terra llunyana del Maresme, com a epicentre cultivador d'aquesta flor. L'article en qüestió fou publicat a la revista El Mirador i ens dona fe de la visita del cronista que va fer per visitar el senyor Ferrer i Guàrdia i visitar sobretot el seu magnífic cultiu de clavells, pel que era conegut. El motiu d'entrevistar-lo fou important per la seva especialització en el tema del clavell
i que estava fincat a Llançà, i sabem que ara que era des del 1911, a Llançà després d'un periple personal i professional que el portà a desenvolupar tota una seva tasca agrària, primer des de l'Ella, des d'on és originari, posteriorment a Austràlia, que viu amb la seva família forces anys, fins al 1909, tornant al Masnou, i posteriorment s'afinca a Llançà a posar els fruits dels seus treballs, el seu art, a la nostra terra. I tal com esmenta, així va ser. Josep Ferrer i Guàrdia és el fill gran d'una família de pagesos benestant de l'Ella, d'en Jaume Ferrer i Maria Àngels Guàrdia, l'hereu del Mas Boter. De tota la prole de fills i filles, les fonts en citen 14, ell fou el primer. De tots els germans, per això, en sobresurt el de Francesc Ferrer i Guàrdia, ben conegut per la fundació de l'Escola Moderna i pels malaurats fets que desembocaren després de la Setmana Tràgica del 1909. Amb aquesta recessió, voldríem treure en Josep de l'ombra d'en Francesc i fer valer la seva valuosa tasca com a cultivador experimentat. Amb aquesta recessió, i per motius, per les fonts consultades, coneixem que Josep neix el 3 d'abril de 1857 i que el 1889 ja consta com a masover junt amb la seva dona Maria Fontcoberta i Colomer al Mas Boi de l'Ella. Resalta ja com a agricultor pels seus assajos en les tècniques de regadiu eficients que converteixen la finca, a banda d'una producció agrícola, en un admirat jardí. Tal i com descriu un significat fragment de l'article de La Vanguardia ja del 1892 i del que es desprèn d'una manera de fer singular en el cultiu dels fruiters, l'horta i també en el que ens ocupa de la floricultura. Aquel pequeño trozo de tierra era un verdadero paraíso, con sus naranjales exuberantes de fruto, con sus parterres alumbrados de violetas, con sus perales adosados a las paredes, con sus millares de rosales plantados por doquiera. Incluso unos pequeños cajones llenos de tierra que coronaban los muros de cierre de la finca. Y los reyes de aquel Edén eran el colono y su mujer. Ellos solos lo cuidaban y acicalaban sin ayuda de nadie más. La verdad es que no he conocido hombre más ingenioso que el tan colono en Pepet, quien los árboles con sus frutas y las plantas todas con los perfumes de sus flores parecían agradecer los cuidados exquisitos que les prodigaba. De aquel gran aljibe situado en la parte superior de la finca partían distintos regueros y algunas cañerías de plomo. Las primeras iban a parar a los naranjos y demás frutales, las segundas a los parterres de flores. De modo que el riego se hacía automáticamente por medio de un juego de espitas. Y lo más singular era que el agua destinada a las flores caía sobre ellas como lluvia del cielo, por un procedimiento tan sencillo como ingenioso. Sabem que el 1891 ell i la seva esposa embarquen des de Marsella en el vapor Jarra direcció Melbourne. És més que probable que, seguint les passes d'altres conciutadans del Masnou, com és el cas dels Parer, busquen noves oportunitats i amb la creixent demanda de producció del tomàquet, aquelles contrades es veiessin amb ànims de provar sort també a Austràlia, concretament a Bendigo, una ciutat situada a 103 milles de Melbourne. Per al mateix article hem conegut amb gran sorpresa que en Pepet va tornar a Barcelona poc després a obtenir llavors, planters i també treballadors, tot de casa per portar a Austràlia, on ja havia obtingut reconeixement a la innovació tant en jardineria com en horticultura, i a ser un revolucionari en la matèria. Tant fou així que al cap de poc temps aconsegueixen tenir suficient producció pròpia i ja no dependre d'importacions europees. D'aquesta importació d'homes i planters a Austràlia ho recull el Bendigo Advisor el 3 d'agost del 1892, on confirma i és notícia l'arribada en el tren de 4:45 de la tarda anterior a Melbourne. L'èxit en el sistema de regadiu i cultiu fa que ben aviat opti a comprar terres i creant la seva pròpia granja ja el 1894. I el 1897 està en ple rendiment, apareixen anuncis dels seus productes on el cultiu del tomàquet és ben elogiat a la premsa local. Aviat necessitarà personal, fet que també recorrerà de nou de jornalista de la nostra terra. La benestança a Bendigo registra una fotografia familiar feta el 1898 dels Ferrer a Austràlia, on veiem que convivia també amb les dues filles d'en Francesc, la Trinitat i la Paz, amb el mateix Francesc de visita, i jo, on ja hi consta el Benjamí de la família, en Josep Lleó Ferrer i Fontcoberta, de menys d'un any, i acompanyats dels treballadors de les seves finques. Pel que específicament fa el cultiu del clavell, a banda del seu èxit empresarial amb el tomàquet, és reconegut el seu nom tant a revistes del país com a estrangeres. També cal remarcar la gran estima que li tenien a Austràlia,
que el mateix ministre d'Agricultura australià el condecora amb una medalla d'or del país oferta pels mateixos empleats i hi haurà de portar el reconeixement. No consten més... Perdó. Ara. No consten més notícies des d'Austràlia més enllà del 1900, fet que pot ser coincident amb la tornada cap a l'ella a reclamar pel seu germà que el necessitava a prop de les seves tasques pedagògiques. S'acabava de fundar l'Escola Moderna del 1901 i a partir del 1903 ja es fa càrrec d'un nou mas i terrenys adquirits per la família. Aquest nou mas és una antiga i històrica finca, Can Miquel Mates del Mas Nou, construcció possible entre el 1700 i principis del 1800, de l'antiga família Mates del Castell Constància ja des del 1305. Des del moment de la compra de la casa es canvia el seu nom històric perquè des de llavors serà conegut, serà el Mas Germinal, que pertany en Francesc fins als esdeveniments d'octubre del 1909 i acabarà heredant en Papet i fins al 1922 no serà venut. Lamentablement, la història d'aquest mas queda esborrada en el seu enderrocament pel ruïnós estat en què es trobava als anys 80 del segle XX. De les conseqüències dels fets del 1909, tota la família patí represàlies i fou desterrada a Terol. El canyís, excepte Josep Lleu Ferrer, que no es trobava al mas en el moment de la detenció, i aconseguir d'anar a viure a casa d'un amic en presó a Barcelona a l'espera que les coses tornessin al seu lloc. El Maresme, de tendència conservadora i tradició clerical, va fer difícil l'assimilació i normalització al retorn a casa de la família i, per conseqüència, la dificultat en continuar el negoci productiu. Això comportà que, en gran dolor, es decidí abandonar el Mas Germinal i afrontar el posterior trasllat a una terra més propícia, acollidora i oberta a idees republicanes i federals com és l'Empordà. Un lloc que alhora garantís la terra fèrtil amb oportunitats de desenvolupament agrari. Concretament, el lloc escollit seria Llançà, per probables coneixences a causa també d'anteriors negocis agrícoles al Maresme. L'arribada a Llançà s'estima segons fonts familiars sobre el 1911 i de resultes de la venda de propietats adquiriren terres i de nou un mas històric, aquest cop pertanyent fins aleshores a una noble família empordanesa, els Cremadells. Els Cremadells, d'origen rossellonès i en possessió des de 1553, arriben a Llançà per interès comercial degut a la vinya i habitaven un gran casal al mateix carrer de la Creu, amb cellers i quadra, un habitatge amb aires senyorials, que comptava amb una gran sala central amb llar de foc de marbre blanc i una molt interessant i luxosa biblioteca. Just el 1911, pels efectes de la filoxera i la manca de producció vitivinícola, passar a mans de Josep Ferrer i Guàrdia, on gaudí d'aquest magnífic casal, on encara hi fluïa dels mobles antics i de la biblioteca, essent un verdader santuari per la família. És de comprendre que aquest nou casal el rebategessin amb tot l'honor i de nou com el Mas Germinal. El casal formà part de la família fins al 1955, quan la seva jove jansenenca, la senyora Conxita Olivet i Selleres, vídua ja del primogènit Lleó Ferrer i Fontcoberta, vengué la casa el conegut pintor Pepe Martínez Lozano, esdevenint des del moment el seu conegut estudi. Tornant al cultiu, bo i de nou inicien el negoci familiar treballant terres d'hortre i fruiters amb una dedicació especial a la floricultura, sense descuidar el coneixement a Llançà com a productora vitivinícola, fins i tot emprenen una nova empresa, la fàbrica d'alcohol, una destil·leria. Així és que el 21/10/1912 es constitueixen la societat conjunta de Josep Ferrer i Guàrdia, en Josep Soler i Francisco Granada i en participació de les germanes Dolors i Júlia Pecareu Soy, també de Llançà. Malauradament, l'empresa no rendí suficient i fou liquidada el 30/15, data des de la qual podem dir que Josep Ferrer i Guàrdia es dedica exclusiva i intensament a les seves terres i cultius. És gràcies a la memòria de la seva neta que coneixem de l'activitat frenètica d'en Josep, les anades i vingudes per la comarca anant a mercats i també sobre la plantació de clavells admirables. I també, gràcies a la moral, a la memòria oral i a la transmissió del seu besnet, el senyor Antoni Miguel Ferrer, sabem dels mercats visitats assíduament per la venda de la producció i que també ho foren per Bou i Perpinyà. No volem deixar de fer esment de la cita a Josep Pla al quadern gris del 24/10/1918, on li fa elogi i esmenta: a banda del cultiu del clavell, que fou també creador de roses, fet altament interessat i que seria bo d'engegar possibles posteriors estudis. Després de la revolució de l'any 9, s'establia a Llançar un germà de Ferrer Guàrdia. Era un home plàcid, que portava una gran barba blanca, anarquista bucòlic, horticultor i jardiner molt expert, creador de meravelloses roses. I arribar
i arriba a tenir molts amics. El seu anarquisme idíl·lic i bonari, basat en la generositat i la fraternitat universal, enganxar sobretot en l'esperit d'aquest tipus empordanès, solidari i individualista, conreador de l'hort, de l'olivar i de la vinya, afeccionat als terrenys magres i reculats, situats entre el cel i la terra. L'anaven a veure, l'escoltaven embadalits, home discret, interessat a fer la mínima quantitat de soroll possible. Els seus deixebles resultaven també discrets. Podem dir tan discrets que ens costa Déu i Jesús de glosar-lo. Lamentem molt que tot aquest coneixement no hagi quedat per escrit i que no puguem comptar amb els seus diaris d'anotacions, ja que ens hagués agradat poder preservar aquest llegat i poder-lo transmetre. Com en molts altres casos, el coneixement és oral i es perd. Ens hem d'imaginar un preciós contrast entre el tradicional conreu de la vinya i l'olivera llançà i unes extensions florides de clavells, roses, dàlies, tulipans. Un jardí amb més de 300.000 clavells en totes les seves varietats, clavellines, clavells, rebentons, instal·lacions que eren admirades per professionals del gremi i que sovint rebia la visita d'entitats culturals i escolars. Visites que en Papet és possible fer ressò de les teories i experiments de l'eminent botànic hindú Hadi Chandra Bose, que en aquells anys parlava d'altres coses com l'espiritualitat de les plantes. També hem conegut que des de 1918 anava al certamen regional de clavells que celebrava Sitges, però desconeixem encara si hi havia participat. Retornant a l'article primer esmentat el 1929, de la visita que li feren a Llançà per conèixer-lo, ens descriu una visió sorprenent ja des de la mateixa estació del tren, una gran estesa de clavells que ocupen 7 vessanes. Josep Ferrer, en la seva vida vocacional al cultiu, sabent que s'especialitzà gràcies a els estudis i pràctiques per les millores de les espècies fins a obtenir-ne de noves. També hem conegut que li agradava jugar amb les idees i batejar les coses i els clavells amb noms evocadors: germinal, acàcia, bacúnin, noms que també hem perdut. Cal ressaltar que dels clavells que es van poder admirar aquell juliol del 1929, d'entre els de creació pròpia, i com a fet excepcional i curiós, havien estat rebuts feia de molt poc uns clavells de Rússia tramesos per la mateixa família Tolstoi, que havien de ser salvats. Havien pertanyut a la mateixa jardí del León Tolstoi i era la zona de jardí i d'educació. Amb aquesta família hi havia mantingut una antiga i sòlida amistat. Podien gaudir d'uns ofenosos clavells de color blanc avellotat, molt perfumats i que, segons paraules del mateix Ferrer, donaren uns magnífics resultats. De tot això, s'ha pogut constatar que la col·lecció de clavells de Tolstoi acabaren arrelant a Llançà gràcies a les mans i al coneixement d'en Papet. Al llarg del temps, també la producció vingué complementada amb el clavell del Maresme. Un fet excepcional per conèixer la magnitud del seu coneixement fou que la banda de la floricultura, dels cultius de fruiters i d'horta sobresortí també les conegudes maduixes Victòria, molt valorades en aquell temps i que, per tal de garantir la seva distribució, crea una extensa i eficient xarxa de distribució de productes per tota la comarca. És el 20 de juny de 1930 que en Papet mor a Llançà. Volem reproduir la glosa escrita en premsa per tal de reforçar el valor i reconeixement que la seva figura es tenia. En el passat juny moria Llançà el conegut republicà Josep Ferrer i Guàrdia. Home de conegudes activitats agrícoles, de les seves hortes, n'havia fet un doi de producció i alhora un gall i reproductiu jardí. Dintre aquest pariat caire, s'havia especialitzat en la selecció de plantes hortícoles. En el cultiu de les flors sobresortia amb el clavell i les roses. Descansi en pau, com a premi a la seva trafegada vida. És des d'aquesta data que sabem que el cultiu fou continuat per Josep Lleó Ferrer Fontcoberta i Conxita Olivet Salelles, el seu fill i jove casats des de 1921 i que seguiren dedicats a les tasques agrícoles fins al 1955, data de la mort del Josep Lleó i, com hem dit, de la venda de la finca. I ja per acabar, com a continuació immediata a la recerca d'aquesta presentació, us volia informar que recentment he conegut d'un més que valuós document gràfic de la filmació del cultiu a gran escala d'esclavells fet als terrenys del Josep Ferrer i Guàrdia. Una filmació que es va projectar al Foment Agrícola de Llançà el 1928 i que resto a l'espera de poder-lo trobar en algun arxiu. No voldria acabar aquesta recessió amb l'agraïment a totes les persones que m'han donat dades i facilitat documentació i valuosos contactes. Volia donar les gràcies a la senyora Inés Pedrosa, a mossèn Josep Claveguera, a la família Ferrer, a l'historiador senyor Arnal Polujà,
al senyor Balarchi Missanes, a l'Arxiu de Llançà, a la Fundació Ferrer i Guàrdia i també, de nou, al senyor Álvaro Gran, que estan fent recerca des del seu bloc a la Can Obrer, també al mateix temps que nosaltres estem fent aquesta recerca. També agrair al senyor Pere Cabot per donar-me aquests minuts dins de la història del cultiu de Catalunya i, com sempre, a la ICEA, IEC, Jardins i Jardiners pel suport incondicional i per suposar tots els presents. Moltes gràcies. Ara farem uns 10 minuts d'aturada i de màxim. I aleshores farem aquí una tertúlia i bueno, faràs el tros i faràs la tertúlia. Abans presentaré els altres dos tertulians. Però mentrestant, si heu d'anar als serveis, el cantó esquerre al fons trobareu els serveis. I així podeu estirar les cames una mica. Bé, aquesta part segurament és més coneguda, és història més propera en el temps, però jo intentaré no cansar-vos, si us canseu m'ho dieu, però intentaré explicar-ho bé. Mireu, arriba un moment determinat en què la història també ve marcada perquè a Vilassar de Mar s'implanta el mercat de flor i planta ornamental de Catalunya, que hi comença la seva activitat el 30 de setembre de l'any 1983. Això és molt important perquè és un punt de trobada, un punt de concentració d'oferta i que afavoreix enormement el comerç i la distribució i, per tant, afavoreix també les activitats econòmiques dels cultivadors. També Mercabarna Flor comença l'activitat el 7 d'abril del 84, gairebé un any més tard, però en canvi recull l'activitat que es desenvolupava al carrer Lleida des de l'any 1964 ja. En aquell moment, el comerç, la distribució del clavell des de Catalunya era la següent. Arribava ja, començava a arribar clavell de Colòmbia, a vegades a través de Madrid, cap a Vilassar de Mar, hi havia la producció de Vilassar de Mar, de la regió de Múrcia i de València, a vegades també hi havia una petita part que arribava a Vilassar, però de Múrcia normalment enviaven bastant a Madrid i a la resta de l'Estat. Des de Chipiona anaven als mercats d'Alsmer i a vegades el clavell tornava a baixar al mercat de Vilassar des d'Alsmer, sobretot amb el que feia referència al clavell mini. Vull dir que hi havia una gran activitat comercial, però Vilassar de Mar sempre ha estat un centre de distribució important que en aquests moments encara segueix tinguent a nivell comercial. Després ho comentem. Bé, us he parlat del clavell mediterrani i us he dit que cada varietat era un món. I a més, hi ha una cosa molt curiosa i és que les varietats es comporten diferent segons l'indret on es cultiven, perquè les condicions de clima i de terra fan que a vegades tinguin un comportament diferent. Un exemple senzill perquè entengueu això és que hi ha determinades varietats de clavell mediterrani que al Maresme, per les diferències dia-nit de temperatura, rebenten o es fan rebentons durant una època de l'any determinada i potser aquella mateixa varietat a la zona del sud, de Chipiona o la regió de Múrcia, no rebenten mai perquè no es donen aquests salts tèrmics tan importants. És a dir, valia la pena, així ens ho vam entendre a l'IRTA, comprovar les novetats, com es comportaven al Maresme, perquè els cultivadors tinguessin una bona referència per veure si amb aquest comportament, com a activitat econòmica, els hi podia resultar interessant. A l'equip, hi havia el Quim Adillon i el Toni Carbonell i jo mateix, estudiàvem el comportament de varietats de clavell mediterrani, italià i mini i presentàvem anualment uns resultats en jornades de portes obertes. Aquí hi ha l'avi Ribes, en Pep, que el tenim aquí entre nosaltres, Pep Roig, però també hi ha el Quim Adillon, jo mateix,
hi ha bueno, bastanta gent, Mateu, a partir, això ja ho hem dit, els dies de portes obertes generalitzen, proves a l'aire lliure, aquí veieu també l'Àngel Farina en la foto de l'esquerra, en Quim Tarragó, i em sembla que l'Àngel ve darrere, però bueno, no es veu aquí, bastardes, bastardes, bé, i aquí es veu gent molt coneguda com el Marcos de San Pedro, el Quim Adrián, el mateix Ramon Badosa d'esquena, està aquí, en Mateu, en Bernades, bueno, en fi, moltíssima gent. Però vull dir que aquestes jornades, aquí sí que es veu els dos Farines i el Quim Tarragó, observant alguna varietat de clavell mediterrani. Cal dir que els 85, precisament per aquest comportament de les varietats mediterrànies, que d'altra banda els productors sempre ens havien dit que eren les que tenien més interès des del punt de vista comercial si es poguessin lograr varietats que fossin alhora resistents i amb els mateixos paràmetres de qualitat que ja tenien, però els hi millorava amb la productivitat, seria o continuaria donant oportunitats als productors. Aleshores, es genera la creació d'una empresa d'investigació ornamental Societat Anònima amb el mercat de la flor i planta ornamental de Catalunya, l'IRTA, i intervé Barcelona Tecnologia com a empresa de capital risc, també escrita a l'Ajuntament de Barcelona, i proposa fer un programa d'obtenció de varietats de clavell mediterrani. Bé, com us deia, realitza en el centre de Cabrils, i el que estava molt clar és que els objectius del tipus de varietats que volien obtenir o volíem obtenir eren molt clars. I en recerca, quan els objectius són molt clars, normalment, si hi ha paciència, es fa la feina ben feta i hi ha molt de temps, acaben sortint resultats. El projecte era molt senzill, explico l'esquema molt ràpidament per no cansar-vos. Es busca tota la variabilitat que semblava interessant, es seleccionen els parentals, els que faran de pares de varietats de clavells, es fan els encreuaments i es recolecten les llavors, es sembren aquestes llavors, i llavors es fa una avaluació de cada individu i es trien els que poden arribar a ser una varietat interessant. Partíem en l'IRTA de 20.000 seedlings, 20.000 plantes provinent de llavors i de creuament cada any, i d'aquestes 20.000, el primer any ja només en quedaven 100. A partir d'aquestes 100, fèiem selecció i multiplicació per esqueix d'aquestes 100, una avaluació d'aquests clons, seleccionàvem, i després de les proves de resistència al fusarium i de durada amb aigua, que eren uns dels paràmetres que miràvem més, perquè els paràmetres de qualitat ja els observàvem directament en el moment de seleccionar en el camp, arribàvem o no a varietats. La cosa està en què a partir de creuaments i 20.000 plantes el primer any, al cap de 5 anys, amb sort, trèiem una varietat o dues. Aquí tenim la Marta Llauradó fent creuaments amb els parentals, les llavors. Aquí teníem la plantació dels seedlings. Cada individu era una possible futura nova varietat. Aquí fèiem les proves de durada amb aigua. Cal dir també que paral·lelament en els creuaments d'aquesta línia tan marcada i tan clara, intentàvem a través de la variabilitat de les espècies silvestres introduir algunes característiques i a través de creuaments interespecífics començaven a sortir algunes plantes més petites que nosaltres vam començar a valorar que podien ser molt interessants per ser cultivades com a planta de test. Aquí teníem els clons seleccionats, fèiem el cultiu de la planta mare i les proves, com us deia, del fusarium, que podeu veure aquí, i a partir d'aquí doncs, ja fèiem l'arrelament i la plantació dels esqueixos per fer les proves agronòmiques durant un parell d'anys amb les finques col·laboradores. Paral·lelament al projecte d'obtenció de varietats de clavell, a l'IRTA també estàvem duent a terme el camp, el que en deien campo testigo de clavell, el camp testimoni de clavell. Això fèiem en col·laboració amb el Departament d'Agricultura, que hi havia l'Olivar, em sembla,
que hi havia participat allà, que hi havia participat, i la germana de Lluís Masvidal, que era la que ens ajudava a fer els treballs que fèiem en aquests caps testimoni de clavells. Ho fèiem perquè una varietat pogués ser nova es havia de registrar i nosaltres havíem de comprovar que aquella varietat era diferent de les demés, homogènia, era tota igual i a més estable, que aguantava les característiques. I llavors es feien unes proves controlant els paràmetres de flor, paràmetres de la tija floral i agrupant cada una d'aquestes varietats dintre dels grups, com són l'estàndard d'una sola flor, el mini de més flors, o bé si era per planta de test. Com a curiositat, he posat aquí les sol·licituds de protecció varietal rebudes a l'Oficina Europea de Varietats Vegetals des de l'any 95 fins al 2002, que és una data bastant històrica ja, que sobre 16.000 i escaig de sol·licituds, un 60% eren sol·licituds de noves varietats ornamentals. Un 60%. Per què trobem que, per exemple, els fruiters tenen un 6%? Home, perquè les pomes es mantenen, les varietats es mantenen molts anys en el mercat. La Golden encara hi és, de l'any de la nana, la Fuji. I en canvi, en el sector ornamental, el que és la flor tallada prima la innovació, la novetat, la creativitat, i per tant hi havia, us ho dic perquè veieu la quantitat que hi havia de sol·licituds en el registre de varietats. Però a més d'això, cal dir que el clavell no era la més important, ocupava el sisè lloc. Hi havia molt més importants les obtencions o les demandes de registre de varietats en la rosa i en el crisantem sobretot i també en el gerani. Bé, anaven sortint ja alguna varietat o alguna possible varietat en l'IRTA, però seguien les varietats estàndard mediterrani en el mercat, les varietats mini, i apareixen amb potència subministradors que ja hi havien estat en el mercat però que acaben doncs, concretant-se amb subministradors importants d'esqueixos de clavells com són Barberet Blanc, Delta Plan, Fi Selecta, coneguts per tots vosaltres, l'Il Verda, els subministres Xavier Aguilar, etc. Segueixen havent-hi malalties en el clavell, segueix havent-hi fusarium, segueixen havent-hi malalties de coll com la fitòftora, segueixen havent-hi malalties aèries. Penseu que l'atac de roia ja havia estat important a les plantacions a l'aire lliure dels anteriors grups de cultivars, o la botritis, que era molt important perquè un clavell que estigués tacat de botritis ja no admetia una bona postcollita, ja es feia malbé. Per tant, era molt important tindre plantacions netes de carbó, netes de botritis, i doncs això, la cuca del clavell, l'aranya vermella i els minadors i demés. Front a això, hi va haver època en què es feien tractaments per controlar-ho indiscriminats de pesticides. Cal dir-ho, tots coneixem el lannate, les piretrines, el metomilo, tota una sèrie d'insecticides fosforats, etc., que controlaven moltes d'aquestes plagues, i els carbamats fungicides, etc., que controlaven, o el benomilo, que controlaven molt del parasitisme de fongs. Però el que quedava clar que aquests tractaments no podien durar tota la vida perquè generaven problemes, i a poc es van substituint en lloc de tractaments indiscriminats amb tractaments dirigits o amb lluita biològica o lluita entregada, treballs que comencen també en l'equip de protecció vegetal de l'IRTA i que es van aplicant primer a través de les ADVs, però també d'altres formes de transferència com poden ser empreses que entren al sector i demés. També s'estudia i comença a posar-se en pràctica el cultiu hidropònic amb recuperació de nutrients per evitar tots aquests problemes que deien de desinfecció del terra, sobretot, amb un avantatge que no requereixen desinfecció ni contamina els freàtics. Penseu que si recollim els lixiviats no contaminem els freàtics. Aquí tenim un detall. I aquest model, el capítol 9 del llibre Recirculació en cultiu sense sol, de l'Oriol Marfà, a les edicions d'Horticultura, que es titula Recirculació en flor cortada i el clavel, s'explica la tecnologia d'aquesta modalitat de cultiu. I en canvi les varietats de test es solen cultivar en substrats i representen una modalitat diferent. Com podeu veure, els cultius de test a Sitges segueixen
amb clavells, amb test, però amb tutorats dintre del test i amb testos amb molt de cuidado i amb molta uniformitat de cada participant en la col·lecció. També hi ha arrelament d'esqueixos per planta de test, aquí tenim un detall, i també hi ha doncs, plantacions cada vegada més de planta de test. Cal dir que segueixen havent-hi noves varietats, però en el projecte de l'IRTA comencem a donar-nos d'algo molt interessant, que és que aquelles hibridacions amb híbrids interespecífics aprofitant variabilitat silvestre comencen a donar plantes de test que ens semblen molt interessants, que segurament si haguéssim aprofundit ara haguessin tingut molta importància. Aquí en veieu algun detall, com aquesta altra, i n'apareix una que en aquell moment s'acostaven als Jocs Olímpics a la Gran Barcelona i entre tots, la gent del mercat, nosaltres mateixos, Barcelona Tecnologia, que com us deia era una empresa de capital risc que estava escrita a l'Ajuntament de Barcelona, diem, home, i per què no llicenciem una d'aquestes varietats i en fem un clavell olímpic i seria la manera de contactar i aportar tots els coneixements d'ornamentalitat a través de l'organització més gran, que era el Mercat de Flor i Planta Ornamental de Catalunya, i podem també contribuir a ajudar a que els Jocs Olímpics, els temes ornamentals, junt amb la professionalitat de Parcs i Jardins de Barcelona, que ja eren molt bons professionals, contribuir també d'alguna manera per acabar de donar un cop de mà i que els Jocs Olímpics amb l'ornamentalitat acabin de sortir bé. Doncs bé, era molt escàs el temps que teníem. Estàvem als anys 89 i quedaven 3 anys pels Jocs i havíem, si llicenciàvem un clavell, havia de ser un clavell que ho poguéssim fer amb rapidesa. Havíem de llicenciar el clavell olímpic, ja ho vam fer-ho. Vam fer participar a tots els laboratoris que hi havia a Catalunya de cultiu in vitro per fer sanejament d'aquesta varietat llicenciada com olímpica. Tots hi van participar. La planta èlit, en vez de fer una primera propagació i fer planta mare, la vam fer servir directament de planta mare perquè hi van participar tots els laboratoris. I aleshores, dues empreses, la AIMSAT, la de la Josepa Canyelles i Llorenç Vila, que per cert ja no hi és, ens ha deixat, un record per ell, doncs vam posar fil a l'agulla i vam començar a propagar esqueixos comercials i aleshores cultivadors del sector van fer aproximadament unes 600.000-700.000 plantes i el Viver Tres Pins de Barcelona va fer unes 200.000 aproximadament. Lluís, corregeix-me si m'equivoco, però em sembla que van ser unes 200.000. Aleshores, amb tot això vam tindre l'oportunitat que amb això, cal dir-ho, Parcs i Jardins no hi havia atinat, de fer el Covid jardiner. I això em vaig cuidar directament, vaig anar a veure el Mariscal i, per cert, hi ha una petita anècdota molt curiosa, que quan vaig anar per fer el Covid jardiner amb el Mariscal, resulta que el segon de bordo, que era el que realment pencava a l'hora de fer els monos dels Covid, era enginyer tècnic agrícola. I quan em va veure diu, home, vens a fer el Covid jardiner, m'ha salvat la vida, perquè estava ja fart de fer Covid. Diu, però aquest, home, amb aquest jo hi disfrutaré. I efectivament, vam fer el Covid jardiner, però esclar, el Covid jardiner, hi ha samarretes, hi ha cel·lofanes, vam fer un test de color blau amb el logo del Trias per fer el cultiu i ens va permetre, com us deia, lligar el sector ornamental i ajudar a la mesura que vam ser capaços. Però per la premura del temps, encara la varietat l'haguéssim tingut que poder acabar més bé. Però bueno, vam ser-hi i el món és dels arriscats. Vam ser-hi i vam fer tot el que bonament vam poder per fer un clavell olímpic que ajudés o contribuís a fer bé els Jocs Olímpics de Barcelona i vam anar a oferir aquesta perla, que era el clavell olímpic, a la seu de Lausanne i vam anar a una expedició de l'Ajuntament de Barcelona. Aquí veieu en Joan Serraïma, el senyor Batlle, el Josep Maria Montserrat, i era també, bueno, hi havia tota gent que molt coneguda per molts de vosaltres, i vam anar amb el Covid, vam conquerir Lausanne,
el Comitè Olímpic i vam anar a Suïssa. Vam entregar clavell olímpic amb la cel·lofana del Cobi Jardiner i el test blau, com ens havia demanat els que es cuidaven d'imatge del COP, que van dir que el test havia de ser d'un dels colors dels aros olímpics, i anar estudiant les possibilitats i descartant. Ens van quedar amb el blau, amb el logo del Trias, i amb el clavell olímpic doncs vam fins i tot sembrar-lo en la seu olímpica, i també vam estar al clavell al Jardí Botànic, amb el Montserrat, i vam sembrar també clavell olímpic al Jardí Botànic d'allà. També ens vam cuidar, vam poder cuidar nosaltres, de fer els testos dels atletes en els Jocs Olímpics. D'això me'n vaig cuidar jo mateix, us ho vaig de dir. I vaig patir i disfrutar alhora. Per què? Perquè, home, quan volíem fer el disseny del RAM, van enviar una d'aquestes persones que es diuen els d'imatge del COP, em van enviar un creatiu per anar a veure en el Mercat de la Flor el que li agradava per fer el RAM dels atletes. I se'm començava a enamorar d'àsters, que no n'hi havia a l'estiu, de flor que quan els atletes haguessin fet així hagués començat a saltar per tot arreu, i jo vaig haver d'anar encaminant aquella persona i li vaig dir: mira, perquè el mes de juliol el RAM no s'espolsi i tal, hem de fer-ho amb una espècie molt nostrada, que era el Limonium serotinum, crec que ara es diu Narbonense, el dels aiguamolls de l'Empordà, però en lloc d'anar a esquilmar els aiguamolls de l'Empordà, ja teníem una certa sensibilitat mediambiental i vam fer-lo cultivar per molts pagesos del Maresme. Va ser Limonium cultivat per productors del Maresme, i per la tradició del clavell a la comarca i al país, vam elegir també un clavell mini blanc per ficar ben bé entremig, de tal manera que quan els atletes fessin així no s'expulsessin, i de tal manera que amb qualsevol logística de distribució a les subseus olímpiques havíem d'anar a la Seu d'Urgell, cap aquí, cap allà, home, en el transport no es fes malbé aquest ram. I la veritat és que, jo us haig de dir, el dia que estava mirant com les safates al llac de Banyoles baixaven amb les safates i els rams del clavell olímpic amb aquest caire mediterrani i d'impacte, doncs la veritat és que em va agafar una mena de tremolor. Bé, dir-vos que el clavell del món segueix, és una espècie maquíssima. Ho vaig dir en la Convenció de les Roses del 2014 de Barcelona, va ser el meu primer amor amb espècies vegetals. M'agraden totes les espècies vegetals, però el clavell va ser el meu primer amor. Per tant, doncs, el clavell segueix, però cal dir que en aquests moments actualment la producció mundial està basada fonamentalment en el cultiu de varietats mediterrànies, encara queda alguna cosa de cims, i mini, fonamentalment, i que els productors mundials més importants segueixen sent Colòmbia, Kènia, i en producció bastant familiar al Japó. També comença a haver-hi plantacions a països certament sorprenents com l'Iran, el Marroc, Armènia, Tunísia, a la Índia, i a nivell espanyol segueixen Cádiz, Múrcia, algo al País Valencià molt poquet, testimonial al Maresme, però en canvi la tendència del clavell olímpic ha anat més aviat a més. Avui al Maresme es cultiven més d'un milió i mig de plantes de clavell amb test que van la majoria a l'exportació i acaben també generant activitat econòmica. I pensem que si es fa ben fet és una cosa que pot anar més de cara a l'exportació. Un altre aspecte important és que sapigueu que del mercadeig, de la comercialització que s'està fent com a flor tallada del clavell a nivell de l'Estat espanyol, encara més d'un 70% genera activitat econòmica i passa per mans catalanes. És a dir, el centre de distribució més important d'Espanya, amb diferència, és Catalunya, encara que vingui produccions fonamentalment, com us deia, de Colòmbia o de Kènia.
Dir, però, que hi ha innovacions, hi ha innovacions. La tendència és aconseguir varietats amb més productivitat, més rapidesa, encara que són d'una flor una mica més petita, i milloren les gammes amb colors molt fantasiosos. Això es comença a aconseguir a través de creuaments amb Dianthus barbatus, fonamentalment, i encreuats amb cultivars que hi ha al mercat mediterrànies. També es aconsegueixen noves formes, com la de la diapositiva, que sembla un verd d'acompanyament floral i és un clavell, això que es veu. Això és un clavell. I aquestes són les noves formes que us deia, a partir de creuaments del Dianthus barbatus, colors molt fantasiosos, la flor una mica més petita, però millora de la productivitat. A Sitges segueixen fent les exposicions de clavell, amb molta il·lusió, perquè jo sóc membre del jurat i vaig cada any, i segueixen fent-ho amb il·lusió. I algo encara queda, que també n'hi havia hagut en altre temps, de cultiu de clavell amb test, del tipus cims, fonamentalment, o algun mediterrani, amb una certa alçada, i cultivat amb test. Però també cultius de clavell amb test, com us he dit, estan agafant molta importància. I aquest va ser el clavell que vam seleccionar per aconseguir tot això del que us he parlat. Ja heu vist les samarretes, el Cobi Jardiner, l'Auca, allà teniu el Cobi Jardiner, i el Joaquim ha començat, però esclar, és que estem parlant del clavell, estem parlant del Maresme. El Salvador Espriu, en els versos de Salom, en la paràfrasi del poble angoniejat, també el citava, el clavell. Fixeu-vos, deia: en nom de tots els ocells esclafats, dipositem, en homenatge, corones de lliris i de clavells al banc sepulcre. Després corbarem, servils, l'esquena en presència dels hereus. I acabo, com he començat, amb el clavell de Budina. Jo crec que aquest ha sigut del projecte d'obtenció de varietats que va fer Inorsa la varietat més espectacular que encara s'està cultivant abastament arreu del món, perquè és una varietat productiva, és una varietat amb uns paràmetres de qualitat extraordinaris i amb una altíssima resistència al fusarium. Jo crec que és la més representativa del que volia la gent quan vam començar a investir aquest projecte. I el vam nomenar Gaudina, honorant Antoni Gaudí, recordant aquesta ciutat, Barcelona, tan culta, i que és la capitalitat d'aquest gran país que és Catalunya. Res més. Bé, i ara demanaria als dos tertulians que no han pujat que pugin mentre jo els vaig presentant. Per una banda, tindrem en Ramon Badosa, que va néixer a Olot però que ha viscut gairebé tota la seva vida a la Maresma. I a part de tenir també 40 anys gairebé de vida de l'ICEA, perquè va ser fundador de l'ICEA, doncs ha estat i ha intervingut en el conreu que us ha explicat el Pere, amb tots els estadis. Però sobretot amb la seva promoció, amb la seva divulgació, amb el seu assessorament, amb la gestió de les explotacions agrícoles, pertanyent a el que se'n deia abans el servei d'extensió agrària, que després va ser capacitació agrària, després va venir doncs, el traspàs del Ministeri en el DARP, i va acabar doncs, la seva vida sent el cap del DARP en el Maresme i la persona més representativa. Allà doncs, tenim el Ramon Badosa, i al seu costat tenim el net del senyor Beniamino Farina, l'Àngel Farina, que també és una persona, doncs, no cal que us digui enginyer tècnic agrícola, és, a més segueix la nissaga familiar durant molts anys en la finca del Camí de Mata i amb un magatzem de Vilassar on jo havia tingut el gust d'anar doncs, a trobar a vegades el seu avi o el seu pare per oferir-li productes doncs, per tractament de les plantes.
va fer doncs, tota aquesta vida que ens ha descrit una miqueta, el Pere, i al final doncs, va, després de dedicar-se a cultivar els esqueix de clavell, va passar a la planta ornamental en test i ha sigut president del Mercat de la Flor i de la planta ornamental de Catalunya. Jo em penso que és una taula molt maca per poder doncs, entreteniu-se i explicar-vos encara més coses que quedaven una mica amagades. Bueno, si voleu fer alguna pregunta, i jo no sé si el Ramon o l'Àngel volen dir primer alguna cosa. Ramon? Sí, comença amb allò que havies dit de les grosses. Allò que havies dit de les grosses. Que és... Home, jo penso que després de la extensa explicació d'en Pere, ja no cal afegir res més. Em sembla que hi ha qualsevol cosa que diríem ridículs nosaltres. De totes maneres, a veure, jo només voldria comentar un parell de coses. Ho ha dit en Joaquim, vull dir, si algú parla, sobretot gent més o menys relacionada amb el sector, on vius, al Maresme? Ah, a la comarca dels Clavells, i al revés. Diu, quan surt la paraula Clavell, diu, ah, al Maresme. És a dir, que el Clavell ha esdevingut en tots aquests anys un símbol, un emblema de la comarca. Tot i això, vull dir, no ens pensem que tot el Maresme s'hi feien clavells, ni molt menys. El clavell es va instal·lar al Maresme, sobretot pel microclima que tenia una certa part del Maresme. Tota la gent del Maresme sap que clavells se'n feia de Tiana a Llavaneres i poca cosa més. Vull dir, la major part de la superfície agrícola del Maresme, el clavell no s'hi feia. Per què? Perquè no tenia aquest clima. El Maresme està arrecerat, no venen els aires freds del nord, del Montseny. Per exemple, la diferència entre Mataró i Argentona, Argentona no es pot fer clavell i estan a tocar, i en canvi a Mataró els jocs arrecerats sí. Per tant, sens dubte, el Maresme, la xispa que va començar el cultiu de clavell va ser en Farina, però va continuar pel gran esperit emprenedor de la gent del Maresme. En Pere ha parlat que el Maresme s'embarcava. Això ens feia memòria també l'altre dia en Pep Riera, parlant de les patates. Les patates del Maresme també s'embarcaven. Per què? Perquè al Maresme hi ha una tradició empresarial de molts anys, de tota la vida, jo diria. Perquè ja començaven que el vi o les Holandes, o l'aiguardent s'embarcava, perquè hi havia les grans barcasses a la costa del Maresme, d'això. I doncs aquesta tradició empresarial del Maresme es va una mica aprofitar de l'entrada del clavell i es va estendre per totes les zones on el clima ho permetia. Bé, llavors... També, bueno, continuo. Tu mateix, si hi ha preguntes. Hi ha un altre tema, que, a veure, el clavell no és un cultiu qualsevol. A veure, jo entenc el clavell com el món del clavell. Perquè, vull dir, un cultiu qualsevol, inclús un cultiu molt important, com per exemple la tomaquera, un hortelà fa tomàquets, fa cols, fa enciams i fa bledes. Fa de tot. El clavellaire, la persona que feia clavell, no feia res més. Per què? Perquè era un cultiu tan especialitat i tan artesà i que portava tanta durada, durava tant a la terra, durava tot un any sencer, que no es feia res més. Vull dir, els productors de clavell
només feien clavell. I això què representa? Tenia els avantatges i tenia inconvenients. Diem que només es feia, o es feia sobretot, en zones d'un clima molt privilegiat. Tot i així, de tant en tant glaçava. Llavors, esclar, el ser un cultiu anual, perquè tenia una durada d'un any, permetia, si en el cas pitjor, que s'arrasés tota la plantació, doncs, tornar a començar l'any següent. Cosa que en fruiters i... Bueno, en fruiters també canvia de... Però vull dir, hi ha cultius que no pot ser. En canvi, el clavell s'aixecava als productors després d'una desgràcia, s'aixecaven i continuaven l'any següent. I per què? Un dels motius que això passava era perquè pràcticament la majoria de productors eren explotacions familiars. És a dir, que la majoria de la mà d'obra de l'explotació eren gent de la família. Ho he dit en Pere, hi treballaven els avis, els pares, els nets, tothom hi aportava la seva feina. I això aguantava una mica les explotacions. Per altra part, hi havia les grans explotacions, que pràcticament la mà d'obra familiar doncs, tenia un pes molt, molt poc important, en canvi tot era mà d'obra assalariada. Per tant, ens trobem amb explotacions molt diverses. De la mateixa manera, el tipus d'explotacions doncs, podien ser des d'arrendataris, propietaris, que explotaven directament, o bé parcers. Hi havia el règim de parceria. Per altra part, doncs, tenim els referent a la població, hi havia els productors, els pagesos, però després hi havia tota una sèrie d'empreses auxiliars que, en certa manera, participaven en la producció del clavell. Tant pel que fa a inputs, tots els tècnics de cases comercials que esteu per aquí segur que heu tropeixat al Maresme, però una cosa i l'altra. Hi ha, per exemple, els que fabricaven les cistelles aquestes per embarcar. En fi, hi havia moltes empreses auxiliars que ajudaven, que vivien del clavell. Per altra part, el tema comercialització. No tot es tractava de produir, sinó que hi havia totes les empreses que comercialitzaven. Des de cooperatives, que eren els mateixos pagesos que es reunien per enviar, a empreses doncs, d'exportadores que... totalment a part de la producció, doncs, comercialitzaven. A veure, què més? Bé, jo així fent a grans trets, tenint en compte les superfícies, jo comptava que del cultiu del clavell en vivien en un moment donat, en podien viure unes 15.000 persones. Amb unes poblacions molt concretes i amb uns moments de la postguerra que la feina realment era escassa, doncs tenia un pes social realment important. Cada hectàrea de clavell calculem que necessitava entre 8 i 10 persones. Vull dir que això era un negoci, diguem-ne, important per a la població. I gràcies a aquest esperit empresarial, aquestes ganes de... Perquè, lògicament, tot la majoria del clavell que es produïa no es quedava ni a la comarca, per suposant, ni a Barcelona. S'havia d'enviar a províncies. I tot això només es podia fer gràcies a l'esperit empresarial. Llavors, totes les empreses tenien els seus clients arreu d'Espanya i enviaven. I després es va començar doncs, a l'exportació. Fins quan va durar això? Va durar fins que no hi havia competència. Pràcticament el cultiu del clavell es limitava al Maresme. Era una producció artesanal, perquè ja us he dit en Pere que les canyes es clavaven a mà, es filaven
amb un fil, tot era... I això es va anar aconseguint l'experiència gràcies a la tradició. Però el gran mal que li va fer el clavell és la introducció de noves tecnologies. En quan es va deixar de regar amb magalla i es va començar a regar amb rec localitzat, obrint l'aixeta. Quan ja no feia falta clavar canyes ni filar, sinó que es clavaven pals de castanyer o perfils de ferro i amb les malles que ja et venien fetes, que ja compraves. En fi, quan es va anar introduint la d'això, i a més, amb la globalització, amb la millora de les vies de transport, que llavors qualsevol producte d'Andalusia o qualsevol lloc podia anar arreu d'Espanya, va ser quan el clavell del Maresme va anar baixant. Això ha ajudat amb algun any d'inclemències climàtiques, com per exemple la glaçada de l'any 65 o bé la glaçada del 85. Vull dir, això en aquella gràfica de superfícies es podia veure, doncs molta gent va dir, saps què, canviem d'orientació i dediquem-nos a altres coses. Tant és així que, lamentablement, en aquest moment, al parlar del clavell, pràcticament a part del clavell de Tes, hem de parlar amb nostàlgia del passat. L'Àngel, bé, ja l'hem presentat al principi, jo, en la introducció, però estaria bé que digués alguna cosa i passem de seguida al torn de paraula si teniu alguna consulta o algun aclariment per fer. En primer lloc, bona nit a tothom. Estic content d'estar aquí avui i potser si no hagués sigut pel meu avi no hi seria, quasi segur, perquè estaria en un altre lloc. Jo només voldria dir que per el que m'han explicat a casa i per el que he viscut, des que es va començar el cultiu del clavell, hi ha hagut dues o tres coses importants. Una ja l'ha dit ell, que quan hi ha una glaçada forta o una nevada, la capacitat de reacció, doncs, bueno, les famílies tornaven a començar. I això es va produir en el 56, que va haver-hi una gran glaçada, i en el 62, que van caure 80 centímetres de neu al Maresme. De la primera no me'n recordo perquè tenia molts anys, de la nevada sí. Llavors van haver-hi unes glaçadetes més o menys regulars, fins que va vindre la del 85, i aquesta va fer molt de mal, perquè va estar 15 dies glaçant sota zero, i la capacitat de regenerar riquesa va ser molt difícil, perquè és la primera vegada que ens trobem en aquesta situació amb una competència de fora, cosa que no es va donar ni en el 56 ni en el 62. I aquí vam anar cap avall, però ràpid. Per què? Perquè ens vam donar compte de que no eren capaços de competir en unes zones amb una producció climàtica més adients que la nostra. I jo crec que aquí va ser ja quan el clavell va començar, el cultiu va començar a baixar fort. I res més, no, és que ara hem parlat tant del clavell que no sé què dir més. De totes maneres, no, si... No, però obrim un torn de paraules perquè potser també si de la intervenció de la Mercè algú vol demanar-li algun aclariment o alguna cosa, o del que hem parlat nosaltres, o si algú vol aportar alguna cosa, vull dir que estem aquí en família i la fem petar. Si no digueu res, torno a començar, eh? Jo ja veig un. Sí. Jo incidiria una mica més en el que ha dit en Ramon, del tema de socialització, del cultiu del clavell. El clavell va començar la seva força a partir del 45, dels anys 45. I va servir per cobrir un poblat que hi havia que la horticultura, encara que hi havia el Barcelona molt a la vora del Maresme, no funcionava el seu rendiment gairebé. I va coincidir que la patata de Mataró, encara que tenia la seva campanya, cada vegada era pitjor els resultats que obtenia. A part que es va complicar amb l'entrada de l'escarbató i d'haver de comprar les màquines per plantar les patates. Però jo vull dir, el tema del codell de socialització va ser molt més important que el tema
de temps. Hi havia mocadors i els portiers van comprar Manchester a Anglaterra com a producte de Manchester i eren fets a Vilassar de Mar. Les aquestes fàbriques van començar a tenir la seva davallada i la gent treballadora va començar a tenir nova feina, que ja no tenien feina degut a la crisi que hi havia de la postguerra. Això va servir, el Planell va servir, tal com heu dit, que tenia molta necessitat de mà d'obra, va servir que tota aquesta gent que perdia la seva feina de les fàbriques passessin a treballar en el Planell. En una de les diapositives que heu presentat a Florimar, no, que hi havia molta gent, hi va haver molta gent immigrant, però és que primer Florimar va acollir tota la gent del poble de Vilassar i Rodalies que no tenia feina, va anar a parar a treballar allà. O sigui, que això va fer, va omplir el buit que deixaven les fàbriques. O sigui que socialment va ser molt més important del que sembla ser, que heu explicat que era una cosa social familiar, no. Va ser un fet d'omplir socialment, va salvar a molta gent de tenir feina. Després, i a més, desgraciadament pels del Maresme, es va escapar al poble d'Espanya, però també va ser per omplir una sèrie de forats que hi havia. També el que us vull dir és que la cooperativa Florimar es va crear l'any 47, es va crear precisament per poder exportar el clavell que se sembrava al Maresme. Perquè era ja tant el volum de clavell que ja us he dit que va començar el 45 al seu punt. El 47 hi havia tant de terreny sembrat de clavell que el clavell que, ja hi havia per consumir el mercat espanyol, només per dir alguna cosa d'una manera, a casa de l'Àngel Farina, a casa de l'avi Beniamino, ells tenien una quantitat de clients molt gran i ells sols ho podien abastar. O sigui que si vivien era aquí aprenent-se els clients els uns als altres i lluitant a baix preu. O sigui, el dúping ja existia en aquella època. I quan es va crear, la cooperativa de Florimar es va crear per l'exportació. I el clavell d'exportació anava tot a Alemanya, més que a Bèlgica, anava a Alemanya, no es parava ni a Holanda. O sigui, els grans comissionistes, majoristes alemans, és els que venien aquí, miraven, compraven i la Junta de Florimar anava a Alemanya a fer la campanya nova. Això també va salvar el cultiu del clavell de Maresme, perquè la importació era molt forta. Després va venir aquestes glaçades que parleu. El Maresme va tenir un problema amb les glaçades, que era el clavell glaçat. I resulta que un senyor de València, que els pagesos tant saben qui era València, tenia un cunyat que era ministre d'Agricultura, a l'època de Franco, no? I aquell va dir que el clavell del Maresme gelat no es podia exportar. I van haver dos senyors del Maresme, que era en Jaume Sabatés i en Jaume Claramunt, i van anar a Madrid, van parlar amb qui havien de parlar, els van fer demostrar que els clients alemans volien el clavell glaçat, però que ja se li posarien a la caixa d'embalatge clavell afectat per les gelades, en castellà, i tot això va aconseguir que s'exportés el clavell bo i glaçat i va salvar també la societat pagesa del Maresme i la gent que hi treballava. I m'estendria una altra cosa que us diré, que això hi ha molta gent que tampoc ho sap. Heu parlat de l'exportació a Suïssa. Els que sou de Maresme coneixeu Florhispània. Tu, suposo, Pere, i vosaltres també, Florhispània era una empresa que estava fet d'allò de García Gallén i del seu cunyat suís, que era de la Mirus. De la Mirus. En aquells anys, va ser no els 50, sinó que ja parlem dels 70, 60, 70, en els que les plantacions de Florhispània el clavell s'envasava al buit. Ja s'envasava al buit. I aquest clavell no sortia de Vilassar perquè no hi havia un barró de tren sencer. I anava per tren a Suïssa. Però arribava allà, Manigros, que era una gran distribuïdora, com pot ser el Mercador, i aquest sí. Repartia el clavell per totes les seves seus. La senyora comprava el clavell, arribava a casa, tallava la bossa, tallava una mica el clavell perquè pogués aixupar l'aigua i tenia un ram de flors que potser feia 3 mesos que havia cultivat el Maresme. Només afegeixo aquest àtus i això. Sí. He volgut afegir la de l'associació. Abundant, jo penso que el clavell admet una gran tecnologia de postcollita i això ha sigut bàsic per tot.
per tot, inclús perquè ens afectés a nivell de les importacions de Colòmbia, per exemple. Que el fet de que fent una tecnologia de postcollita molt correcta, amb precoolings i tractaments antisulfat de plata i després un bon tractament quan arriba aquí collint en bon estadi d'apertura, això ha fet que aquest clavell, el que dius tu, arriba de Colòmbia després d'aquests pretractaments amb un refredament instantani i pretractats amb antisulfat de plata, talles la punta, el fiques amb aigua i si li dones una mica de sucre i un desinfectant millor, i desplega i et dura tant com un de fresc tallat aquí. Per això aquestes exportacions de la Migros ja feien una bona tecnologia de postcollita. I el que voldria afegir és que actualment es comença a fer d'aquests països exportacions en barco i es fa amb càmeres d'atmosfera controlada. S'està començant a fer, cada vegada més. Tu te'n recordes de l'ara que has parlat del cúbic? El primer cúbic que va venir a Espanya va venir amb la Resma, a Polimar, i el detall del que millorava la llosa és que les rodes escollides a la Resma, passades pel cúbic, que el cúbic no era ni més ni menys que una càmera on anava com els caixons dels cavalls de carreres, s'encaixonava les caixes amb el coràs per davant i per darrere, i per allà hi passava un aire fred que venia d'una massa d'aire que s'humitejava, sí. I quan entrava a les caixes la planta vegetal absorbia aquella humitat freda, tu tapaves aquells forats i el posaves a la caixa i la miraves amb ulls. Perquè veieu, el diferencial que hi havia és un clavell que sortia de Vilassar, i unes roses que sortien del clavell a les 11 de la nit, es portaven a l'aeroport per anar a Eivissa, en ple estiu, no es carregaven fins a les 9 de la matí a l'aeroport de Barcelona, arribaven allà, sortia l'avió a les 10, arribava a les 11, estaven les caixes sobre la pista d'Eivissa i no es recollien fins a les 12, quarts d'una del migdia. Aquell clavell, aquella cosa sobretot, quan arribava una floristeria, es perdia, era per llançar. El moment que va entrar el cooling, es va fer aquest sistema, allò les roses arribaven quasi intactes, a pues, o sigui, fresques, perquè encara havien absorbit tota aquella humitat freda i allò els hi feia. I això avui dia es fa hasta amb les pastanagues, es fa, amb els raves, es fa tot. O sigui, hi va haver una persona que va preguntar per un cúlin i com li vaig dir que en les èpoques dels 70 ja hi havia de l'Arepa aquest cúlin, s'estirava els cabells i deia que no s'havia enterat, que no s'havia dit tot. Ho sento perquè tu ets un cap de, era un capdalt dels agricultors del pagès. Algú vol fer alguna pregunta més? Jo volia dir que per molts que avui som aquí ens ha agafat la nostàlgia, de la teva i va reforçar el Maresme i els que ara es dediqueu a recollir la història i l'evolució del que ha passat, hi ha un capítol que potser no l'he tractat perquè potser que el no, ara ho he dit i heu de pensar si a veure, el Maresme per l'agricultura catalana va ser la llança dalt de tot de la tecnologia, de l'avenç, però el Maresme amb un terra privilegiat ja des de l'època de la Laietània, amb els vins que s'exportaven a tota Europa, etc., va tindre per mi un problema, que és un clima molt bo i una especulació de sol molt bona que va destruir l'agricultura. Llavors, esclar, aquí van xocar diverses coses. Per un cantó, llocs on aquests moments necessitaven també el treball, com podria ser Andalusia o Colòmbia, amb el Maresme que accepta. Alguns, com vosaltres, que sou aquí i ho sabeu, és això, es poden comptar amb els dits de les mans els pagesos que queden. I això va ser un mal, també. I és una llàstima que aquesta tecnologia tan elevada se n'anés a nòmics per falta de gent. Als holandesos els hi ha passat igual amb algunes coses, però llavors ells han continuat siguent amos de la tecnologia. Han perdut la pagesia, però la tecnologia la tenen. Esperem que a través de l'IRTA i de tot el que pugui d'això, potser recuperem la tecnologia. No sé si la pagesia la recuperem. Sí, jo voldria matisar una cosa. Jo considero que la feina de pagès és dura, perquè no és una feina agradable, és dura físicament
i tens que lluitar amb les inclemències del temps i és una lluita tot l'any. Llavors, què passa? Quan arriba un moment que tu estàs molt cansat de lluitar, ve un senyor i et diu, mira, per la teva finca, com aquests. Llavors hi ha molta gent que ven i s'ha anat perdent les finques. Però també crec que perquè la feina que fem, una mica. No vull afegir-hi abans d'acabar que per tranquil·litzar el personal que hi ha aquí, tu has parlat així només una mica per sobre, el tema dels líquids que s'estaven llavors, com el DET, i tot aquest parell. No, i a veure, i encara abundaré més. Moltes famílies de pagesos, entre elles la meva, els esqueixos, tractats i tot, els donàvem als conills. I a vegades, al final de la plantació, es trencaven i en fils i tot anaven els vedells del vaquer veí. I llavors bevíem llet i menjàvem conills, això sí, de proximitat. El morrut no hi ha manera. El morrut no hi ha manera. Llavors no és el líquid el que falla en aquest sentit, sinó que és la investigació sobre la manera de tal. Però vull dir que el que són tomàquets, carrotes, petingues, clavells, flors, tot el que sortia al Maresme, avui dia es fa no. Líquids ecològics. I també tinc referència que en temes de postcollita de flor, encara que no, ara no n'hi hagi tant aquí, però que s'ha avançat i en lloc d'utilitzar sals de plata, que també són contaminants i a més, es treballa amb aminoàcids i amb altre tipus d'espècies que no són sucres i de més. Ja t'he dit que està pel Raves, es fa servir el cul. Sí. Em diuen, i aquí sabeu que tanquen a una hora determinada, que hauríem d'anar acabant. En fi, jo, per tancar, diria a en Joaquim, gràcies per la magnífica organització. Agrair-vos a tots vosaltres l'assistència. És gratificant que quan prepares una xerrada i una documentació o els companys que venen a portar tots els seus coneixements, doncs hi hagi gent que estigui disposada a escoltar. Això és bonic, la comunicació. I per això doncs, agrair-vos molt l'assistència i esperem veure-us més amb altres trobades de jardins i jardiners perquè ens dediquem a recuperar la memòria històrica dels espais públics de l'horticultura ornamental en aquest país tan meravellós que és Catalunya. Res més. Moltes gràcies.